carrer de Petritxol i trobava la pau per escriure les seves obres el dramaturg català amb més projecció més enllà de les nostres fronteres. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer Petritxol, número 4. Aquí va viure el poeta dramaturg en llengua catalana de més fama internacional. A més, va ser nominat 17 vegades pel Premi Nobel. Estem parlant d'Àngel Guimerà, figura capdalt de la Renaixença catalana, autor d'obres com Maria Rosa, Terra Bassa, Maricel, La Fira del Mar... I Guimerà utilitza la llengua catalana a l'escriure les seves obres i recupera la llengua dintre d'un context literari. Les seves obres tindran una projecció internacional enorme. S'aniran representant per tot arreu del món. És com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. El mar és un desert d'onades, una lluita sorda i constant. Doncs Guimerà va arribar a Barcelona cap a l'any 1874 i després, en una nit al Teatre Romea, va conèixer un home que es diu Pere Aldebert i van néixer una gran amistat entre aquests dos homes. Fins i tot van col·laborar en la preparació d'una revista, una revista catalanista, que es deia La Renaixença. I al cap d'uns anys, quan va morir la mare de Guimerà, Guimerà es va incorporar a la família dels Aldebert, es va convertir en una més d'aquesta família i finalment van acabar vivint tots aquí al carrer Petritxol l'any 1902. En aquest pis, aquí baix, vivia Guimerà amb la família Aldebert. De fet, era una família bastant benestant, tenien dues filles i aquesta vida familiar li va aportar a Guimerà la tranquil·litat que necessitava per poder escriure les seves obres. I de fet, les dues filles que eren la Sara i l'Adriana es va convertir finalment en les hereves de Guimerà. Guimerà gairebé no es movia de casa. És una cosa molt curiosa perquè mentrestant les seves obres circulaven per Europa, per Latinoamèrica i fins i tot pels Estats Units. I hi havia dues obres en particular que van tenir molt d'èxit als Estats Units, que eren Terra Baixa i Maria Rosa. Es van muntar a més de 80 teatres diferents. Hi havia 4 o 5 companyies que feien bolos per tot arreu. I fins i tot el gran director de cinema, Cecil B. DeMille, va arribar a fer una pel·lícula basada en Maria Rosa, una pel·lícula que es va rodar l'any 15 a Hollywood, amb una soprano molt famosa que es deia Geraldine Ferrar. Estic asseguda a la granja Dulcinea i aquí mateix és on s'acostumava a seure Guimerà, tot i que llavors tot això era una bodega, no era una granja. Guimerà va arribar a tenir molta fama de manera molt ràpida, fins i tot durant el mes de maig de l'any 1909, la ciutat de Barcelona li va retre homenatge amb una gran celebració col·lectiva situada a la plaça, o centrada a la plaça de Catalunya. Aquell mateix dia hi va haver representacions d'obres teatrals de Franck per tota la ciutat de Barcelona. Malgrat no dedicar-se a la política expressament, Guimerà va fer un gest summament polític, que era quan va assumir la presidència de l'Ateneu Barcelonès i va fer un discurs molt conegut que es titulava La llengua catalana. I amb aquest discurs, a partir d'aquest moment, sense dubte, Guimerà es va convertir en una mena d'icona de la cultura catalana i del catalanisme. Tot i haver estat nominat tantes vegades al Premi Nobel, mai li van donar el premi a Guimerà. De tota manera, podem dir que cap dramaturg en llengua catalana ha arribat a tenir la projecció internacional que ha tingut Guimerà. I quan van morir l'any 1924, tots els barcelonins van sortir al carrer per acomiadar el seu autor més estimat.